Bona nit, benvingudes a tots, benvingudes a totes, benvingudes a tots una altra vegada aquí a la partida, a Wamatse, que estem jugant al canal del Gremi Lúdic Despertaferro. I bueno, estem a la segona sessió, d'esta aventura que juguem nosaltres en el sistema de la Crida Cthulhu Sèptima, editada per Shadowlands. I si vau veure la primera sessió ja vau veure que és una aventura de terror, és una aventura especialment dura i que, bueno, que jo trobo que és per a mi de les més brutals que primer he jugat i que després estic dirigint, i espero que els que com a mínim us vist la primera sessió que esteu d'acord amb mi, i si no, espereu-vos a la segona sessió. I bueno, comencem, vale? Anirem ràpid, tenim ganes d'arrencar, però haurem de saludar primer els nostres invitats. Bona nit, Robert, què tal, tio? Hola, bona nit. Pues bueno, a veure cap on tomba tot això, no? Bueno, pareix que encara està lluny d'aclarir-se. Pues sí, tot just acaba de començar. Però bueno, Alejandro segur que mos pareix que ja té un cert bagatge. Anirem veient. Tània, bona nit. Bona nit. Què tal? Ganes? Bé, ganes de veure què està passant. De moment. Només un somni, no? La Yara? Bueno, de moment... Aparentment, sí. Pues sí, avui seguirem veient. Kevin, bona nit. Interpretant a Rafael, què tal? Hola, bona nit. Pues bé, tio, en moltes ganes de seguir, de continuar i, bueno, de veure què mos depara Wamatse. Molt bé, tio. Rafael, en el seu temple. Lo recordo, entrant allí i sortint pràcticament victoriós. Hem de seguir esta línia, hasta el final. Verem. A veure si es pot. Carlos, bona nit, interpretant a Rubén. Què tal, tio? Hola, bona nit. Bé, per aquí. En ganes de seguir a veure on nos porta el camí de Rubén, a hòsties i a patades, o com siga. Pues sí, tio, així és com s'obri camí ell, no? Em penso, tal com vam veure. Sí, pinta que és un camí de violència. Pues segur que té tota la pinta, i no crec que vagi a menys. Bueno, com va dir que ell, a millor no anirem. A millor no anirem, no. Jo crec que Rubén ja només té... Bueno, ho anirem veient, vale? A veure què tal. Te diré que és un dels meus preferits, Rubén, també, I anirem veient. Pam. Pues començarem. Recordem una miqueta com havia anat la primera sessió i arrencarem, vale? Perquè no havien passat moltes coses, potser, però sí que ens ajudarà a situar-nos i sobretot a agafar el tono també de la partida. Perquè, Nayara, com va començar? Com va començar Wamatse per a tu? Pues va començar un somni. Un somni en el que el cos es desgarrava d'una manera macabra, que passaven moltes coses quasi que impossibles. I per a descobrir que al final no era el meu propi cos, sinó que el del meu amic Víctor. I, bueno, al dia següent ja vaig reunir en Rubén i sabem que algo ha passat, però no sabem el què. Sí, Nayara, perquè tu tens un sentit especial per a aquestes coses i si Nayara diu que ha passat algo, jo crec que és perquè algo ha passat. Tu creus que Víctor està viu, Nayara? Jo crec que no, segurament no. Esperem que t'equivoques, no? Seria el seu, suposo. Després del somni, l'endemà vas anar a l'institut, perquè Nayara és una noia que encara va, bueno, que va a segon de batxillerat, no? Està acabant l'institut. I et vas trobar amb Rubén. I Rubén, com va començar per a tu, Wamatse? Pues jo estava a casa de ma iaia, perquè vic en ella, Carmen Sin, Molt bé. i a una hora intempestiva, crec que era a la 1 o les 12 i molt, alguna cosa així, va vindre dos
pargueles del barri, el Pilas, que és un que controla el cotarro de les lluites clandestines, i el Hòsties, que és un dels lluitadors del barri. Van vindre a retar a una baralla ràpida, oferint 500 pavos, i per això vaig acceptar. Si no hi hagués hagut pasta entremig, passo de xorrades ja, perquè si vull ser professional me tinc que cuidar una mica i les coses no es fan gratis. Total, que vaig anar, va ser ràpid, concís, fàcil. Bueno, fàcil mentida, perquè no hi ha mai cap baralla fàcil, però va ser ràpida. Vaig guanyar. No recordo exactament com va quedar el Yoyas, si necessito hospital o no, puntet segur. El Però Yoyas, Pilas- ja li dius el Yoyas, no? Ja, Ai, ja, el no és, ja no és ni Yoyas. l'Hòstia, Hòstia, el Yoyas. és el Yoyas. El Hòsties. M'encanta quan ho El veigues i li Hòsties. pots dir, què passa? Yoyas. No, que este tío... Déu-n'hi-do, però bueno. No, era un tio enorme, però recordo que Rubén, no, esquivant la seva primera embranzida, te'l vas col·locar i d'una ginollada a la cara, lo vas deixar Sí. sec, vaja. Quan vols ser professional i entens una mica de què va el rotllo, saps que el més important als primers cops és esquivar. Si una vegada esquives, després és pegar ràpid, fort, perquè l'altre es quede loco, i anar a saco hasta que rebente. Bueno, ja ho veuràs després. També és tonteria parlar amb tu si no entens, vull dir, millor veureu. No, friso, vull dir, espero, a més, fotre bastantes tirades d'esquivar i maniobres, ara te penso apretar lo que no està escrit. Total, que el Pilas m'ho 400 pavos. Vale, tio. Una mica la pregunta com a Nayara. Esta nit, què? Vas descansar? No. Estava massa cansat pel combat. Bueno, més que cansat, no. Estava nerviós, l'adrenalina i tal. I em vaig dedicar a fer una mica d'exercici per a fer-la baixar i encara no vaig gitar 2 o 3 horetes per a Vale, no Rubén. tenir que anar empalmada. Perquè és que no només esta nit, Ja fa unes quantes nits, cada vegada més, no? O des de fa un temps, segurament, que te costa dormir i te costa ordenar estos pensaments que a vegades, tio, t'assalten tots a la vegada. Sense ordre. Hi ha moments que no saps ni què collons hauries de fer, no? Ordenar-te. Tot això de la lluita, la teva àvia, Nayara. I el passat, que potser encara te persegueix. Alguns fantasmes. I la lluita és el que te fa, el que t'ajuda a aclarir-te, no? O potser inclús apretar les dents i no escoltar quasi bé i tirar endavant, no? Perquè, bueno, què és per a tu la lluita, doncs, Rubén? La lluita avui en dia ja és una forma de vida, no simplement és un esport, i espero que sigui el trampolín per a poder sortir d'este barri i bueno, fer pasta i poder-me forjar un futur, ser un professional de les arts marcials mixtes i en esta pasta poder endur-me a Nayara i a Moàvia, pues suposo que a Àsia, que és on se maneja bé el cotarro, a Japó o un puesto així, i poder viure junts allí, fora de la droga i la merda del barri. Té molt bona pinta este pla. Nayara està al cas de tot això, no? Bueno, ja sap que l'estimo molt i que m'agradaria sortir del barri en ella. No sé exactament els detalls del Japó i això, perquè, bueno, tinc una cosa entre mans que hasta que no surti i estigui confirmat tampoc li vull dir. Buah. Bueno, doncs esperem poder veure esta cosa que tens entre mans, tio. I per què no veure'ls els dos al Japó allí tranquil·lament? Ojalà. Tània no ha fet mala cara, lo de Japó, Però Tània és otaku, tio. Alejandro. Què tal? Com va començar per Alejandro Guamache? Bueno, potser la història en Guamache va començar molt abans de la partida, quan Alejandro estava a la Interpol. I va poder enterrar aquella història en whisky i abandonar la Interpol i dedicant-se a ser un detectiu privat per Barcelona. Bueno. Barcelona. Sí, Barcelona. I dedicant-se a casos de merda i al whisky.
i estan una nit intentant resoldre un cas per a uns pijos tema de drogues o una història així. El seu únic amic que té, Arnaez, el comissari de la policia, va avisar-lo per a escapar una escena del crim. El que no s'esperava és el que es va trobar Alejandro. Que tot el que pensava que ja havia passat es va presentar davant altra vegada. Un altre suïcidi, assassinat brutal, amb totes les cosetes i detallets suficients per donar-se en compte que qui era el causant o qui estava pel mig embolicat, perquè tampoc això mai acaba d'estar clar. I res. I quan estava allí, les veus que va acabar sentint la seva època de l'Interpol van tornar. I bueno, i aquí ho van deixar-ho fugint de l'escena, marxant ràpid, i quan la cosa pareixia que encara no podia anar millor, va ser testimoni de com un dels investigadors de la Guàrdia, bueno, de la gent de Mendizábal, potser la persona que més odia dins del cos de policia, va saltar en el cap per davant des del primer pis, des de l'oficina de la morta. De la Per cert, Cayetana de Álvarez. pareixia un peix gordo. Que era notària, si no recordo malament. Sí, sí. Notària, vas I- veure papers de contractes importants, segurament allí damunt de la seva taula. Altres detalls que, estic com ella, recordarem. I... Sí. Bueno, de fet, jo crec que Alejandro va veure una cosa que li va cridar l'atenció. Perquè potser de totes les coses que havia, l'única que mai havia vist era l'ordinador cremat. I bueno, i també recordar que va trobar un paperet, un retall de diari a l'estómac de la tal Cayetana parlant d'una jove promesa de la informàtica. Exacte. Molt bé, Alejandro. Estes veus, tio, han tornat. I, de fet, estes veus, el que te L'olor. diuen és que, o la veu, el que te diu és que ha tornat. I va sortir ràpid d'allí, perquè saps el que te feia falta. De fet, m'atreviria a dir que no podràs pràcticament fer res ni pensar res fins que no li fotigues mà a lo que te fa falta. Ja seguirem amb tu, Alejandro. Rafael, com va començar per a tu? Guamatxe. Bueno, per a Rafael va ser una mica... La nit va començar en resignació, tornant d'un cas de Panamà a Barcelona i esperava que fos algo bastant anodí, inclús tenia potser l'esperança de que fos més una preocupació d'algú de dalt que no algo real. I es va topar en que, bueno, fantasmes del passat havien tornat i realment va ser com reviure un fet molt obscur del seu passat. De fet, potser per primera vegada en molt de temps se torna a sentir inquiet, inclús potser en els moments més foscos té temor del que està per vindre, si és que les seues sospites se confirmen. Rafael va aterrar a Barcelona i va trobar-se en el pare Ignacio de l'església d'aquí de Barcelona i s'havia d'enfrontar el que semblava un cas bastant fàcil, bastant... Estàndard, no? Havia de bastant ser senzill algo... d'exorcitzar. Estàndard, sí, exacte. I es va trobar que bé, hi havia una entitat prou maligna i poderosa que bueno, li va dir que lo mestre havia tornat. I es va trobar que Però així no li vas fer... Recordo que no li vas fer molt de cas, no? No li vas donar massa davant tregua, no? Davant del mal no va voler mostrar cap tipus d'escletxa de dubte per on se pogués colar, però tot i així
al veure el medalló de Michelangelo i percebre el mal que morava en aquella casa, potser, bueno, té certa inquietud i certs dubtes de que això és possible que hagi tornat d'alguna forma. I després de complir el seu cometut en ajudant a este pobre noi, el primer que volia fer era despenjar el telèfon en busca de respostes i possibles aliats. Molt bé, Rafael. Jo el que recordo és que vas aguantar per tot aquell passadís que se va fer més llarg potser del que esperaves. 3 portes, a les 2 primeres no vas ni dubtar, tot i que t'estaven temptant. I de fet no vas caure ni la tentació quan la teva germana, en esta veu demoníaca o este dimoni en la veu de la teva germana, no ho sé, te dia que pareixia que te volia explicar alguna cosa, no? T'estava també com atentant per explicar-te alguna cosa, però tu no vas dubtar. I vas acabar amb el que sigui que fos allò. Evidentment allò no era la teva germana, sinó que era el fill d'aquella família. I el va salvar. Però bueno, això és com va començar. I avui continuarem, ¿vale? L'únic que jo també m'agradaria recordar, com a màster, una mica el que vaig veure. I només són 4 rostres, el que recordo. El primer rostre lo veiem a un espill, a un mirall, per als de fora. I és un tio que està flotant a l'aire, a la seva habitació. Una habitació fosca. Veiem un tio que està nuet i està desgarrat totalment. La cara pràcticament no li coneixem. El que té és cara de no saber el que està passant. Mentre en les mans, estos dits que acaben en ossos nus, no para de rascar-se la cara. A una habitació que fa olor de clavegueres, fa olor de molts de dies, tancada i bruta. Un altre rostre que recordo està penjat en el seu propi intestí, pel coll i dalt, cap a un ventilador. I també el veiem reflexat a un altre mirall. És una noia que s'ha arrencat el llavi de baix. No té pàrpados i els ulls estan com a punt de sortir de les seues òrbites. La cara és la mateixa, de tristor, de sorpresa i de terror. Està tota foradada, inclús alguns bolígrafs estan encara clavats a la seva cara i la veiem, este rostre, com encara va penjant. Un altre rostre que recordo és lo d'este nen asiàtic, estès al terra, molt, molt prim. Tan prim que pareix que tocant-lo s'hagi de trencar. Però respira, més o menys, tranquil, al terra, un terra de fusta, una habitació buida, pràcticament. Hi ha un faulo també de que no ha entrat ningú en molt de temps. I el quart rostre que veiem, que veig jo, i que ara espero que veiguéssiu vosaltres, és un altre rostre que també coneixem tots. Un rostre d'una senyora deu tindre 70 anys, però es fa difícil de veure perquè este rostre està a 4 dits d'una paret. I la mirada és la mateixa. És de terror, de tristor i de sorpresa. És una senyora gran, el pèl tot despentinat. Encara hi ha algun rulo que mig penja d'allí. Li dona este tono encara més còmic i macabre. Està molt trista, molt. I la veiem que plora. Estes llàgrimes que quan cauen llimpien la sang que té a la cara. Esgarrapada. I la veiem a 4 dits d'una paret. I se va com mig balancejant. I al seu costat hi ha altres persones, no poques. Hi ha bastantes persones igual que ella, nuets, esgarrapats i aterrats. I en això, benvinguts de nou a Wamatse. Nayara, Rubén, començarem amb vosaltres, ja que estàveu junts.
Perquè estàveu arribant a l'institut, no? Recordo. Havíeu arribat allí, després de parlar-vos, explicar-vos potser algunes coses, ja ens direu si ens havíeu explicat alguna cosa més, però bueno, ho anirem veient. Ja estàveu a l'institut del vostre barri. Crec que de fet esteu a Sant Adrià, més a les afores de Barcelona, vale? Abans d'arribar cap a Badalona. El vostre barri és la Mina, és un barri pobre. De fet, a l'any que estem, prop del 2030, encara ho és més. I allí esteu anant cap a l'institut. Crec que en Nayara li havia explicat a Rubén, no?, una mica sobre el seu somni. Rubén li havia explicat sobre la seva nit. I allí estàveu, anant cap a l'institut, i quan us apropàveu, el que havíeu vist és això. Hi havia 2 cotxes de patrulla dels Mossos, un cordó policial, i els xavals, la majoria, allí a l'entrada de l'institut. És l'institut que està rodejat per un muro i una reixa. Té com una petita zona jardinada abans d'arribar al propi institut, que són com 2 edificis bessons. No és molt gran. Les finestres del primer pis també estan en les seves reixes. I aquí està passant alguna cosa. De fet, en aquesta sensació, Nayara, tu que tens un especial sentit en això, saps que allí estava passant alguna cosa. I Nayara, Rubén, en vosaltres comencem esta segona sessió. Jo estic una mica preocupat al veure la Bòfia, perquè penso que pot ser, per la baralla d'ahir o algun altre que hagi cridat més l'atenció de lo normal, o que el cabron del Pilas en venjança potser m'hagi endossat alguna cosa. I agafo una llara de la motxilla si segueix caminant com per a frenar-la i li dic, espero que no, però a la millor algú se n'ha anat de la boca i va mia, espero que no. Bueno, no ho sé, tinc una sensació... No m'agrada gens... No sé què deuen fer aquí i... No sé si estarà relacionat en lo teu, però... No ho sé, tinc com molt mala sensació. Estàs bé? Vols que abraçant-te una mica? Sí, però el somni... Víctor... No ho sé, ara... Això aquí a l'institut... No ho sé, estic... No sé, em sento estranya, tinc una sensació estranya. Perdona, Nayara, però és una tirada de poder. Però hasta quin punt. Vale. Espera. Que encara no em sé... Vale, aquí. Ui. No sé per què no puc tirar. Espera, vale, ja està. Potser tenies lo de dit, no, allà dalt? Sí, bueno. Falles? Fallo. Saps que hi ha algo estrany ja. Això tinc mala sensació. Però no sé. Vols que passéssim una mica lluny de la Bòfia i anéssim cap a dins a veure si trobem a Víctor? Sí, anem a intentar buscar-lo. L'entrada de l'institut és una gran reixa, que ara està oberta i la gent estan entrant. Com us he dit, hi ha un cordó policial que no deixa entrar cap a una banda de l'edifici, precisament la banda on està la vostra aula. Però cap a l'altra banda, està la zona jardinada i hi ha alguns policies per allí, els professors. Si voleu, podeu intentar escabullir-vos i entrar per algun lloc diferent sense que us vegin. És el que podríeu fer, o si no, cap a dintre. Sí, podem entrar per la cafeteria, que normalment està obert. Val. Víctor te contesta per això al mòbil o no?
Crec que ho vaig provar, potser, i no... Bueno, ho torno a provar. De contactar amb ell en el mòbil. Te donarà tono, i no et contestarà ninguna ja ara. No em contesta Rubén, no sé què passa. Anem a veure si està amagat en sempre allí a l'aula aquella. Val, anem a mirar. Pues dissimula. Jo em poso la caputxa de la sudadera i intento passar desapercebut anant cap allà. Molt bé, però entrareu per la porta principal, eh? L'únic que no entrareu dintre l'edifici per allí, sinó que us colareu per alguna finestra, entenc, del bar. Sí. Pues, bueno, dona la casualitat que el bar potser és les úniques finestres de la primera planta que no tenen reixa. Vale? Ja ho sabeu perquè coneixeu a algú que treballa allí, no? Potser el que està a la barra, o, bueno, segurament, perquè per ells és un lloc on soleu anar bastant. Però sí que haureu de fer una tirada de sigil. Quan entreu, aneu fent, vale? Mentre, quan entreu, sentiu que la gent va parlant, els altres xavals de la vostra edat o més joves, van fent càbales sobre el que pot estar passant. Se parla de robatori, possible que robatori que hagin entrat. Hi ha una professora, de fet, la vostra professora, la Tània. Hòstia. Pues sí. Hosti. Tània López. Està allí fent crits en esta veu té una veu de pito i està cridant. Sí, nois, los de segon B, aneu tirant per aquí, per favor, aneu passant cap a la sala d'actes. No anirem a la nostra classe avui. Aneu tirant, sí, vosaltres veniu cap aquí, no us encantéssiu, aneu passant, per favor, aneu tirant. La resta aneu a les vostres aules. Com anaven les tirades de sigil? A mi mal. A mi, bé. Pues Rubén, en algun dels moments, sense voler, creues la mirada en algun dels Mossos que hi ha per aquí, uniformats, i evidentment en la reglamentària, i aquí estan. Algo ha degut passar. Com a mínim ne veus 3 per aquí, com a mínim, Rubén. I en algun moment, tio, te creues la mirada. En caputxa, com vas per aquí, un tio com tu. Però, bueno, suposo que no tens res que amagar, Rubén. Bueno, més enllà de la baralla, o de les baralles, no? Fa molt de temps que no em posen líos. Les baralles al carrer no crec que últimament siguin de les coses que es preocupen als Mossos, i molt menys per acordonar tot un institut. Però, bueno, qui sap, l'Hòsties o el Piles, que collons s'han pogut fer? Sí. Passeu cap a dintre i us coleu, no? Entre potser uns arbustos, m'imagino que aneu com acotxats, no? O intenteu amagar-vos, pegueu la volta. Sí. I esteu a la finestra del bar. Només hi ha un noi, un tio allí treballant. Està darrere la barra, està fent cafès. Potser hi ha un professor allí, que és l'única persona que hi ha que s'ha demanat allí un cafè, i està la cosa molt tranquil·la. El dia acaba d'arrencar i pareix que hi ha feina perquè la gent vagi cap a les seves aules. Tot i així, hi ha un tio treballant detrás la barra i un dels professors que està demanant un cafè. Res estrany. Allí estan comentant algo i podeu entrar si voleu, claro. Pues en el cap li senyalo cap a dins a Yara perquè entra i entro detrás d'ella. Pues sí, entro. Per allà esteu al bar, vosaltres mateixos, si voleu explicar-nos com creueu este bar, o si voleu parlar amb algú o agafar alguna cosa. Per cert, quan falleu una tirada, podeu fer 2 coses, vale? Vos recordo, una és gastar sort, tants de punts de sort com punts us hagin faltat per a passar la tirada. Inclús si teniu un èxit normal i voleu fer un èxit difícil, que seria per la meitat, podríeu gastar punts de sort també. O una altra cosa que podeu fer és forçar la tirada, que vol dir tornar a tirar, tenint en compte que si torneu a fallar, les conseqüències són bastant greus.
Allí esteu, Nayara, Rubén, entrant per esta finestra. Estos dos de la barra pareix que pràcticament ni us paren atenció perquè estan comentant alguna cosa. Segurament comentant el que collons estigui passant avui al vostre institut. Puc intentar, quan passo, quedar-me en algo del que diguen per estar una mica al tema del que passa? Sí. Però has de fer dues coses. Bueno, una tirada de escoltar, no? És la veritat. Vale. És que està escoltar, no? És escuchar, vaja. Estaria... Això ja no sé, perquè és un cacau. A la dreta me sona, eh? La columna del mig... Sí, otras lenguas. Exacte, a la part de baix. Em fica altres llengües. Sí, senyor. Escuchar. Tiro? Sí, per favor. Buah! Què va? A lluny? Estic massa pendent de la figura de Nayara mateix. No vull que li passi res. Jo, com estic també pendent d'averiguar alguna cosa, a veure si involucra Víctor i tal, també podria escoltar? Sí, sí, i tant. Ahí estamos, com sembla que és la lista, joder. Pues sí. Bueno, sou un bon equip, eh? És un èxit normal? És un èxit difícil? Perquè també és important. És normal. Pues, Nayara, el que sigui que hagi passat ha passat a la vostra aula. I no ho han vist ells, pares, estan dient que no han vist el que hi ha allí, perquè està tancada i no deixen entrar ningú. Però per lo que pareix, el conserge explica que quan s'ho ha trobat, i veus que explica el que s'ha trobat, però no ho acabes de sentir, que una mica més i li agafa un infart. Pues me giro així una mica cap a Rubén i li dic en veu baixa de algo ha passat a la nostra classe, algo gros. Potser hauríem d'anar cap allí a veure què. Vale. Fijo que han xumbat el PC de la profe o el portàtil d'algú. No ho sé. Bueno, molta bòfia per això, però només que hagin mangat algo, però mirem-ho. A mi mostrem el puto Víctor ja, tio. Estic hasta els os anar detrás d'ell avui ja. Passeu per allí, no us fan ni punyetero cas, ¿vale? Perquè el que estan comentant los té absorts, els dos. Sortiu del bar i sentiu més xavals que van cap a les seues aules. El director va per allí, parlant en un mosso. Rubén. Yep. Hi ha més gent. Dissimulo. Perdona, tio. Sí, Carlos. No, dissimulo. Dic que si me'ls cruza, pues baixo la mirada o alguna cosa així perquè no es fixe en mi. Molt bé. No saps, segurament no t'han vist, perquè aquí hi ha més xavals, ¿vale? Heu passat per allí, la vostra professora i els Mossos pràcticament no us han fet cas perquè heu fet una bona volta. El que sí que doneu compte és quan gireu una cantonada i dos, els xavals que van entrar a les seues classes van parlant entre ells. No sé si teniu algun col·lega per aquí, però penso que no vos relacioneu massa amb molts d'ells. Quan vos apropeu cap a la vostra aula, a aquella zona no hi ha ningú. Només heu de girar la cantonada i el proper passadís serà el vostre, però tinc la sensació de que allí davant hi ha silenci, de que no hi ha ningú. Si aneu cap allí segurament se notarà de que esteu anant cap a on no hi ha ningú, vaja. Pues al cruzar-me en algun d'estos, és algú de la nostra classe o...? Perfecte, sí, si cal. Pues l'agafo d'un xarpat algú. I què tu... Vale, joder, Rubén, tío. Com te dius tu, Eric, no? Claro, sí, saps el meu puto nom, tio? Què passa, tio? Què està passant? Han enganxat algú en costo a la butxaca? La grifa a la barata, què passa? Vale, eso esto más fotut, joder, tío. Pensaba que me la vas a soltar una.
No et faré res, no et faré res. Estic de bon rotllo, és molt pront de pel matí, tio, per a repartir hòsties gratis. Vale, joder. Bueno, sí, no sé, estan los putos mossos aquí que pareix que esta nit algo ha passat a la nostra aula. No sé, pareix que han entrat. Però, tio, que es veu que han entrat per la finestra, per la reixa, tio, que venien aquí en radials o algo s'han portat i han entrat per la finestra. I no sé què collons han fet allà dins, però bueno, ara s'ho estan mirant. Jo què sé, la gent està molt zumbada, Rubén, tio. Ja entren hasta les aules, no sé. De gent el que tens gana, capullo. Passa que tu en ta puta vida has tingut que lluitar per a res. Vale, cabrón, joder, tío, que ya ho sé. Vale Deixa- què? Perdona, Rubén. Perdona. Va, tio, deixa'm tirar que van cap a la sala d'actes, tio, m'ha escapat un momentet. Has vist a Dic Víctor? Rubén. Dic Rubén, no he dit tio. Van cap a la sala d'actes i hem d'anar cap allà, més val que ens espaviléssim. Has vist a Víctor? Juraria que no. Pues lo deixo estar i miro a Nayara en plan, què vol fer? Jo, sentint lo que diu ell, pues, te miro i dic, potser que anem a la sala a que ens expliquen, bueno, a veure què passa, si ens reuneixen a tots i ens donen algun tipus d'explicació. I a veure Vale. si allí està Víctor. Vale. Nayara, A fes mi la no tira de poder. contesta perquè està en silenci el mòbil allí a la sala d'actes. Igual sí. Èxit, normal. Normal. Te queda molt per a difícil? Vols gastar sort? Hòstia. Però difícil... Quan seria? Seria la meitat del que tens. La meitat del que tinc. No, molt no em queda. Trobo, o sigui, 50... La meitat de 85, 40... 42. 43. 43, va. No. Pues serien 10 punts. És molt, tia. És molt. Vale. És molt Tot i pront, així, en este èxit, Hasta el Nayara, 53, eh? Sí, Són 10 punts o 11. Sí, pues no. Vale, Nayara. De totes formes te diré que allí dintre de la vostra aula, que està aquí al girar esta cantonada, està aquí mateix. Aquí dintre hi ha algo. I hi ha algo relacionat amb el que has somiat esta nit. Nayara. És que... Igual miro a Rubén i dic... I si... Potser si peguem una ullada podem veure què ha passat aquí dins. No? Se la miro raro, però sé que ella té inquietuds estranyes i les flipades aquelles que fan els bolis i coses d'estes. Dic... Què tens? Què tens lo rotllo este? És que... No ho sé. Estic inquieta. Preferiria mirar a veure què està passant. Vale. És que saps que algo està passant allí, Nayara. No saps lo que, però saps que algo està encara passant allí. Va. Pues això, Lo que vulgues. intentem mirar. Passa que tindrem que... Bueno, no sé com fer-ho, no hi ha ningú, eh? Tindrem que... Hòstia, bueno, no sé. Anava a dir... Cada vegada queda menys gent pels passadissos. Mentre esteu dubtant, els últims de la vostra classe estan entrant al saló d'actes i allí estan explicant alguna cosa. M'arrimo al cantó, que has dit que hi ha un cantó, no? Que si giràvem ja era a l'aula. Miro si hi ha poli. Vale, Rubén, tira... una tirada de cordura, sisplau. Coño, I no hi ha Mossos. no hi ha Mossos. Per algo. Algo ja.
Puc gastar sort, no? No, per a cordura no. Ah, pues aquí estamos. Un dau de 3, per favor. No en dirà de 3, no? Tira de 6 directe. Mateix. Un. És el que perds, vale? Rubén. Vostra... Ai, Au. no puc editar-ho. Com? A la tirada de cordura no puc editar-ho, no sé on editar-ho. A la fitxa dalt t'he de ficar modo edit o modo edició o modo edició Vale, ja està, ja està. i llavors tu baixes i ho canvies. Rubén, a la porta que està oberta de la vostra aula, allí dintre no veus res. Però no veus res perquè el que hi ha allí és foscor. I no parlo que estigui fosc, és que pareix que hi hagué foscor allí dintre, que estigui plena de foscor. I de fet, Rubén, de cop, notes un pessigolleig a la nuca. Estes nits, no? Estos ratos que tens com a de més estrès, que t'atabalen molts de pensaments a la vegada, que salten, sents que a la vegada que si la lluita, que si marxo, la meva família, les drogues, tenen a vindre com molts de pensaments a la vegada, al cap. I este pessigolleig aquí retràs. Nayara, què cony li passa a Rubén? Rubén. No sé, si detecto que s'està quedant com pàl·lid o el que sigui, dic, Bueno, potser m'assomo jo també, hauré de dir no, que ha degut veure, saps? veus això, la porta està oberta i allí dintre veus foscor, Nayara, i saps que allí dintre encara hi ha algo. I Rubén, bueno, pues són nervis, tio, no m'estranya, és que esta porta, què collons hi ha allí dintre? Jo em quedo molt quieto, faig un passet cap atràs. Si està allà al meu costat en la mà, la faig una mica cap atràs com per a protegir-la. Dic que Nayara aquí, això és molt xungo, tio. Me dona molt mal rotllo. Anem d'aquí, no voldràs entrar ni res, no? Jo ja sé que tu ets vudú, però... Sí. Dic, mira, Cari, no la liesem. anem a veure què mos expliquen i si convé ja tornarem. Vale, guai, de puta mare. Veus que t'abraça i està una mica gelat. Dic, tot bé. Però diries que t'està abraçant més per ell que per tu. Sí, tot guai. Si anem cap a la sala d'actes, tot guai. Pues res, de moment desistixo i anem cap a la sala d'actes. Molt bé. Us deixarem els dos, vale? Però els dos amb un run-run inevitable de lo que hi ha allí. Segurament Rubén no li costarà evitar este run-run, és el que has fet moltes vegades, vale? Apretar les dents i no escoltar. Però Nayara, t'asseguro que tu, este run-run t'anirà per dintre tota l'estona. Perquè aquí a la sala d'actes l'únic que fan és parlar de la propera classe, perquè és el que aneu a fer aquí. Evidentment, ni una explicació ni res. Els Mossos segueixen per allí. De fet, als 10 minuts, un dels Mossos entra. Tània López està donant la classe. No sé què merdes us deu estar intentant explicar a Batros. Però un dels Mossos, sense dir res, entra. Tània se queda tallada. Farà 4 passes per allí. Se ficarà més o menys a l'alçada de la meitat de les files d'esta sala d'actes. I Nayara i Rubén, la mirada és per a Batros. I este mosso tornarà a sortir cap a fora. I passaran els minuts de classe, Nayara i Rubén. I jo crec que a vosaltres, com a mínim, us podem deixar aquí. En este run-run. Vinga, continuarem. He apuntat per aquí.
Rafael. Rafael. Ha sortit d'aquella casa. Encara plou. És de nit. A este barri pobre. Esta casa que està pràcticament quasi per enderrocar. I esta àvia asiàtica que parla Khmer, molt agraïda, t'ha tornat la Bíblia que t'ha aguantat tota aquesta estona i se n'ha anat corrents cap amunt, escales amunt, a buscar el seu fill. Tu baixes allí amb un penjoll que t'has trobat i sortint de la casa, aquí fora encara plou, estos carrers mullats, plens de brossa, ja veiem uns contenedors que on fa dies i dies que no passa ningú a recollir res. Unes rates per allí estan rascant i menjant. Parlant de rates, aquí davant hi ha un cotxe. El padre Ignacio allí dintre i el xòfer al davant. T'estan esperant. Has passat una bona estona allí dintre, Rafael. Què et veiem fer? Pues me fico lo sombrero i m'agafo potser un minut per a agafar aire, aprofitant la pluja que és fresca i potser me pleno els pulmons d'aire fred. I al cap d'uns instants entro al cotxe. Potser una mica cansat i em deixo caure al cuir de l'asiento de detrás, en Ignacio. Padre Rafael, què tal? Ja està? Ha pogut parlar amb el nen? Està bé? Ja podem anar a descansar una mica? S'ha fet una mica tard, no? Pues lo miro directament als ulls i li dic, pare, ha sigut bé, molt més difícil del que esperava. Ni en lo pitjor dels meus somnis m'hauria esperat trobar-me algo així esta nit. Crec que sí, crec que necessito descansar. El padre Ignacio se queda una mica com acollonit. I este somriure fals que portava tota l'estona, de nassot. Veus que este somriure se li achanta, tio. I fa com una mica de cara de por. Diu, però, bueno, què és el que ha trobat allí? I això que porta a les mans? Què ha passat allí dintre, pare? Lo miro, vull dir, potser la meva expressió facial també canvia durant uns instants i tanco els ulls mentre el miro i li ensenyo la medalla. Dic que això pertanyia a un membre de la meua ordre, Michelangelo. Dic, vostè no sabrà res, no? Michelangelo, sí. Sí, pare Rafael. Clar, ell va ser el primer que va vindre aquí i va parlar amb la iaia. De fet, crec que va ser el que va insistir per a que l'avisessin a vostè a vindre aquí. No sé, a mi em va estranyar per esta família, per estos que cridessin algú del Vaticà, però bueno. Pare, detalls. Què va fer? On està? Va parlar amb vostè? Sap on va anar? Sap què va fer després de parlar en aquestes persones? Veus és que important. Pare Ignasi se fica nerviós, li veus el cos, se mou i se sent este cuir sonant. Va dormir allí, al costat de la nostra església. Bueno, de fet, té la mateixa habitació preparada. Porti-m'hi. Però hem d'anar... Bueno, no... Pare, li agafo les mans. Dic, i li apreto potser, Li dic, pare, és important. Porti-m'hi cap allí. Este Passat gran, este cotxe enorme, negre, per la pluja se mourà. No aneu gaire lluny, vale? Perquè esta església, el pare Ignacio, on ell treballa, i on pareix que hi viu i té alguna habitació més, no quedem molt a lluny. Rafael, aneu cap allà. I estàs a la mateixa habitació, bueno, on pareix que el pare Ignacio
t'ha dit que va estar Michelangelo. És una habitació molt, molt senzilla. Hi ha un llit, en una manta verda, és un llit individual, una mesita petita, una tovallola neta, i hi ha un lavabo amb una dutxa i una pica. És auster i espartà totalment, Rafael, però en aquesta habitació pareix que no fa molt de temps va estar Michelangelo. Li demano detalls. Dic, pare, és molt important que conteste les meves preguntes. Dic, necessito saber quan fa que no està, quan va marxar, cap a on va anar, què li va dir, inclús qualsevol detall petit pot ser transcendental i crucial. Sí. A veure, és que jo no me fico en les seves coses, claro, jo sé molt poca cosa, i menys per en esta... Vale. Vull dir que ell va vindre i va passar una nit aquí. Farà 2 setmanes, com a molt. I va anar a passar una nit amb aquesta família, a parlar-los i... Bueno, no sé. I després que ell mateix va ser el que va moure fils per a que contactessin amb el Vaticà i que acabés venint vostè, pare Rafael. Però que jo no vaig parlar res amb ell. Aquestes coses, jo sóc una persona d'església i jo només me dedico a la gent d'aquí del barri, i aquests nivells jo no toco ni pregunto. Sí, ha demostrat sobradament el seu interès per la gent del barri, dic una mica emprenyat i airat. I me'l quedo mirant molt serio i potser inclús fent valdre la meva envergadura, perquè Rafael fa 1,90 m. I li dic, perquè vostè no em mentiria, que no, pare? Se sentigua, se senya, vaya. I se fa petit. S'arrupix. No. Per favor, això no ho faria mai. De veritat, pare, jo, tot el que em vulgui preguntar, jo li contestaré. Pot donar per fet que no li mentiria mai. Aquí està tot en regla, jo no he fet res i tot això funciona com ha de funcionar, i el que facin amb Michelangelo i vostè i el Vaticà, de veritat, no m'incumbix. Dic, ja, este és el problema, pare. Ha deixat i ha permès que el mal, senyalo al carrer, dic, la perfídia de Satanàs, dic, arraigue al seu... a la seva... És que m'hi quedo sense paraules, saps? Dic, i me centro un poc i dic, disculpe. Traga saliva. Un viatge molt llarg, ha sigut una nit molt difícil. I respiro. Dic, així no va parlar amb vostè, ni li va dir quan marxava, ni li va dir on anava. O sigui, l'últim que sap vostè és que va anar en aquella família i després va marxar, o va desaparèixer, o res més. Va anar amb aquella família i ja està. Només sé que quan m'han notificat que venia vostè era perquè pare Michelangelo així ho havia requerit. D'acord. Pues m'agafo també uns instants per a respirar i potser li fico la mà a l'hombro per a tranquil·litzar-lo, ¿vale? I li dic, pare, puc fer servir esta petita estança per a descansar? Dic, potser hauré de prolongar la meva estança uns pocs dies a Barcelona. Per suposat, pare Rafael. Si vol dormir aquí, Michelangelo també va insistir en dormir aquí, però que hi ha un NH, un hotel aquí al costat, que de veritat, que si volen, però que sí, per suposat que pot estar aquí, faltaria més, no... Si vostè no li és inconvenient, potser, dic, potser estic abusant de la seva confiança, pare. Dic, disculpe les molèsties. No tenia pensat este imprevist en absolut, però potser necessitaré un vehicle o algo d'efectiu per agafar un taxi. Si és possible. Com vol? El vehicle és el que és de vostè, però efectiu? Què vol que jo? Dic que no lo cap. Dic, és només per a fer un viatge d'anada i tornada a l'església. Vale, sí, claro. Si demà me firma conforme jo li he donat això i ja ho ajustarem, no hi ha problema. I trau la cartera i hi ha 5 bitllets de 100 euros. Te'n dona 4. Bueno, li faig que no i dic no. I potser agafo un. Dic, és el que necessito per a fer un viatge. Molt bé, pare Rafael. Pues bueno, jo aniré a menjar alguna cosa, perquè clar, no he menjat res i hauríem de descansar, no?
Sí, pare, descanse. I gràcies per la seva hospitalitat, amabilitat i... Bé, i disculpa els meus modos. No, i ara jo estic per a ajudar aquí a vostè i a totes les persones de Déu, evidentment, i li torna este somriure tan, tan treballat. Jo no som ric, simplement lo deixo marxar sense més. Un Estarà cop ha sola a esta marxat, habitació. Àlex, sí. Bé. Jo volia... O sigui, tinc un molt mal pressentiment. Llavors, jo el que volia fer és primer anar a aquesta habitació en busca de qualsevol cosa que hagi deixat Michelangelo per aquí i vull cerciorar-me de que això és un lloc segur. Espills, vasijas, etc. Al lavabo tens la porteta petita aquí a l'esquerra mateix, vale? Hi ha un petit mirall en un marc de plàstic feo. La dutxa, la cortina està passada i hi ha un retrete, també molt senzill, allí al costat. Però no tens cap mena de sensació de que aquí hi hagi res. De fet, Ok. l'única sensació que tens, Rafael, és de que aquí ha estat Michelangelo no fa molt de temps. Tapo l'espill, potser en la manta verda, el primer que faig. Potser agafant velles costums i velles temors que no tenia des de feia bastant de temps. M'assento al llit, reso un Pare Nostre intentant recomposar-me. Obric el meu petit maletí i començo a repassar uns documents. Un moment, Rafael. Sí. Perquè un Pare Nostre no és qualsevol cosa, ¿vale? No crec que sigui algo que se passa així, per damunt. Perquè quan estàs resant, Rafael, Sí. s'encén la dutxa. Allí a la cortina, a dintre d'aquella dutxa, està Michelangelo, Rafael. Però no et fa por, tio, perquè saps que no és que estigui ell. Potser és que notes que va estar ell i d'alguna forma dos ànimes que estaven connectades sempre ho estaran. I fa molts anys crec que no havíeu estat a la mateixa sala en temps tan propers, no? Només fa 2 setmanes que estava ell aquí, tio. I el veus allí a la dutxa. No el veus a ell perquè té esta cortina semitransparent. Però, Rafael, com saps que és Michelangelo el que està allí dintre? Què el veus fer o què és el que saps que és ell? Bueno, potser recordo un olor característic, potser del seu perfum, potser de la forma en com se col·locava el cabell, potser un gest que tenia un cabell una miqueta més llarg que el meu i, bueno, pues potser intento enterrar estos pensaments i no deixar que m'inunden la ment i el cor de dubte. Perfecte. Este lavabo pareix que se va omplint de vapor i cada vegada veus menys esta silueta i va quedant com a més oníric, com a més un record. I pràcticament quan no veus res allí dintre, este mirall tapat, assegut al teu llit, damunt del coixí hi ha una carta, Rafael. Una carta i una veu des d'allí la dutxa, una veu suau, però contundent, que te diu: Rafael, a mi no me pots salvar ja, però salva-la a ella. Este vapor de la dutxa de cop desapareix. I clar, Rafael, allí dintre no hi ha ningú. Agafo la carta. La tens al Telegram, vale? Ok. Perquè no estic a Roll20. La tens o no? Sí. No. Ara sí. D'acord. No trigaré en tornar, vale, Rafael? Però de moment te deixo llegint la carta. Sí, i tant. Alejandro. Digues. On t'havíem deixat? Estava sortint
del pis de Cayetana ràpidament i acabava de, i acabava de veure l'home com se precipitava del primer pis. Aquí ho vam deixar-ho. Potser ja ha vist, després de lo vacuo intent que vaig fer de que el pareixen, que no vaig ser a temps, perquè bueno, ja ho havia vist, ja havia vist com alguna gent s'havia pres la vida a l'escena del crim. Aniré cap al cotxe, necessito veure. Ja. Sortiràs disparat d'este edifici. Com t'he dit, aquí hi ha diversos policies. Coneixes a pràcticament tots d'ells. I alguns d'ells, o bastants d'ells, també te coneixen a tu. Però ara mateix no et fan cas, ¿vale? Perquè estan tots tirants, van corrents cap a allí on este agent s'ha tirat. S'ha tirat a matar-se, tio, perquè s'ha tirat en lo cap per davant. I mentre cau encara la pluja aquí a la Diagonal, a l'entrada de Barcelona, puges, entenc, al teu cotxe, este cotxe que, com ens vas dir, parla molt de tu, no? És com una mica el reflex de la teva vida els últims anys. Literal. Literal, Alejandro. Pues literal, mos veiem allí dintre d'este cotxe, ¿vale? Que m'agrada molt, tio. I sento esta olor de tabaco, esta olor potser de beguda, esta olor pues, de poca airejada. No, Alejandro, i què te veiem fer, tio? Pues me trac la petaca que portava damunt, que mai l'abandono, però tampoc vull ficar-me a veure davant de tothom. I la començo a desarroscar de manera ràpida. I quan lo tap ja està fora, l'apuro hasta el final. Vale, Alejandro. Sents una veu, no molt lluny, Alejandro, que crida. I no entens molt bé les paraules, perquè mires per la finestra, que està empapada ara mateix. Hi ha 6, 7 o 8 passes d'allí. Algú crida. I veus la figura allí plantada, al mig de la pluja, tio. Pues... potser agafo la pistola que tinc al... Potser no la portava damunt per si de cas me regiraven i tot això i volia evitar problemes. Potser la tenia amagada al cotxe. L'agafo i me la fico a la butxaca i surto ràpidament. Vale. Rafael, obriràs la porta. La petaca l'has hagut deixar per allí. I si la petaca ja està buida a l'assient del costat del copilot. Molt bé. Però t'ha enganxat a mi tant trago, ¿vale? I jo crec que potser encara una mica de whisky te regalima per aquí, per la boca. I tens l'arma. M'imagino que la tens com a mig amagada, no? I potser la tinc empunyada, però amagada a la butxaca. En la mà i la butxaca també, saps? Perfecte. Per així te veiem sortir del cotxe. I esta figura, ja t'he dit que potser està a uns 5 metres, unes quantes passes, enmig de la pluja. Ara la veus una mica millor. El que passa és que te sorprèn, perquè el que està cridant no ho entens, tio. Piun quan ja! I la veus. I qui crida això? És una dona, és una vella. Dic vella perquè té segurament també 70-80 anys. I està embotida en un vestit. Embotida perquè li va apretat. I és un vestit estampat de flors, bastant cutre, però cutre que te cagues, tio. Porta un sombrero de flors que està empapat i porta com un petit parasol a mode de paraigües. Però veus que este parasol és que l'està agafant malament. Lo té pràcticament tort i la majoria d'aigua s'està mullant. I este vestit, el que està embotit, li va com a empapat, està rebotida allí dintre. I des d'aquí ho veus, que té una... Digues, Alejandro. No, si puc veure si és caucàsica... Podria ser catalana, perfectament, Alejandro. De fet, en este somriure... Caucàsica. Caucàsica, Entenc. sí.
caucàsica és europea, o blanca europea, no? Entenc, o alguna cosa així. Sí, sí. Sí, Pues sí. sí, de aquí. Podria ser catalana, vaja. Veus dues coses. Tu tens psicologia, veritat, Alejandro, o alguna cosa així? Bastante. De fet, és el que millor se li dona a Alejandro. Perfecte. Para la gent. Pues si fas una tirada, millor intentes entendre què collons està fent esta dona aquí. Que... Ara. La passo un èxit normal. El que veus és que esta senyora... Acabo. Molt bé. Té un somriure maliciós, de fet. I te mira, baixeta com és, en la barbeta alta, com si des d'allí baix t'estés mirant per damunt de l'ombro. Tot i així, la seva mirada no diu això, la seva mirada és de sorpresa total. I per un moment, una altra vegada, este olor te passa per davant. Pareix sutil, tal com ve, se'n va, perquè la vella te comença a parlar. I en esta mirada altiva, este posat altiu, que diu: és deliciós que estigues aquí una altra vegada, Alejandro. No saps quan t'he trobat a faltar. I pareix que olore això que tu per un moment has olorat. Ningú ha estat a la teua altura, Alejandro. He estat molt sol sense tu. Però no podem jugar més. He trobat un nou camí i l'he d'agafar. Una pena, Alejandro. Alejandro potser no pot parlar. Se li correixen massa coses que dir i no té forces per a dir-ne ni una. Se queda, potser inclús està una mica tremolant dels nervis i potser la mà que aguanta la pistola li està tremolant. Fes una tirada de cordura, si us plau. Èxit difícil. Pues... crec que saps en qui estàs parlant, no, Alejandro? És un dau de... Això m'estic pensant. És un dau de 3. Però aquí estàs, tio, aguantant l'arma i el tipo. ¿T'ha agradat el meu regalo, Alejandro? Esta Cayetana va plorar tant, pobra. Mentre se ho feia tot, se ho feia i se veia com se ho feia. Començant pels dits, per la panxa i l'intestí. No saps quina feinada li va fer penjar-se amb les seves pròpies entranyes. Una pena, Alejandro. Has arribat tard, avui. Sempre arribes tard, Alejandro. Tard. A la teua vida sempre arribes tard. I de Se veritat... traien forces i potser en un moment donat i diu, calla! I potser l'apunto. Aixeques l'arma, Alejandro. De fondo està la policia. Arremolinats, vale? Estan allí a una ambulància que han sortit corrents a intentar-li salvar la vida a aquell desgraciat que s'ha tirat des del primer pis. En el cap per davant. Evidentment està sec. Este crit queda ofegat totalment per la pluja. I esta vella, quan li aixeques la mà, quan l'apuntes amb la pistola, el somriure encara se fa més gran, pràcticament hasta les orelles, però els ulls no diuen el mateix. Els ulls estan acollonits, Alejandro. Te dirà... Al donar-me en compte... Sí. Digues, perdó. Bueno, pareix que li agrada que l'estigues apuntant. Te dirà, ai, Alejandro, un psicoterapeuta belga, de veritat, no sé com t'ho vas poder creure. O és que potser... A la pistola. Com? A martillo a la pistola. O és que potser... Entenc l'engany que mos van menjar, tot i que no mos caia massa bé, no? Perquè entenc que és lo tio que mos va ajudar, no?
És lo, tio, ¿Era este? és lo belga, és lo que vau capturar, tio. Ah, vale, disculpa. És que No potser l'has havia tallat, assustat. però no passa res, Vull dir... Perdó. No sé com te vas poder creure allò. O és que potser era veritat i ja m'heu arrestat i tot això només és un somni o fruit de la teua borratxera contínua, Alejandro. Quina pena. Amb lo que havia sigut i en lo bé que m'ho havia passat, Alejandro. Des del teu cotxe sents com piquen des de l'altra banda. Des de la finestra del copilot del teu cotxe, Alejandro, estan picant. Metall sobre vidre. Cloc, cloc, cloc. Pues, potser miro. Algú assoma per l'altra finestra del copilot. Està baixada a meitat. És la vella, tio. El que passa és que assoma per allí amb una arma, Alejandro, amb la teva arma, i t'està apuntant. Tira per cordura, Alejandro. Èxit extrem. Boníssima. És un punt. T'has convertit en una sombra del que jo me vaig enamorar algun dia. I la vella t'està apuntant. Vale? Esta arma entra per la finestra del copilot i t'està apuntant a tu. I la sents com riu. Pues, trobo que traent havent tret esta tan bona tirada. Sí, sí, potser estàs Alejandro en posició de fer el que tu cregues, tio. Sí, sí. se sobreposa una mica. Tot i que no acaba d'entendre el que està passant, que es pareix que estiguen jugant en la seva ment. I potser fa un petit somriure i diu: no em vols mort, perquè probablement t'avorriries. Vols que estigui aquí. Per un moment el somriure li balla una mica, Alejandro. Li dic això, sé que no em vols mort i em mataries. I potser dient això m'amago la pistola a la butxaca. I pregunto. Alejandro, no tens pistola. La teva pistola està a les mans d'esta vella. Bueno, potser me sorprenc una mica. O potser és que ho estic recordant malament, o potser sí que estic tan borratxo com diu. Però sigui això dient... I potser me trac el paperet de la d'allòs. Ella és la següent? Ai, Vols que juguem? Ella. Si vull que juguéssim, clar, Alejandro, que vull que juguéssim. De fet, t'he reservat un lloc especial per a tu, perquè veiguis el final del nostre joc, Alejandro. Sempre he tingut debilitat per tu. A no ser que vulguis que acabéssim amb tot això, Alejandro. Potser te costaria menys, no? I ara sí, ella amartilla la pistola. Pues... Potser m'avanço cap a la pistola i apoyo el cap. I qui sap, potser me faràs un favor i tot. I ja em vaig a prendre pel cul i no et torno a veure mai més. Sí, Alejandro? És lo que vols? No, me decepcionaries. No vols seguir treballant per a criatxos drogadictes ni perseguint puteros. Però jugar amb mi sí que vols, Alejandro. Veritat que sí? Vols seguir jugant amb mi, Alejandro? O no? Tens una pistola a les mans, Alejandro, vale? No saps com tens una puta pistola a les mans i l'estàs apuntant a la vella, i la vella t'està apuntant a tu. I ara mateix sentirem un tret. Però pareix que seràs tu qui decidirà, qui dispara. Vols seguir jugant, Alejandro? Pues, potser me fico la pistola també al cap. Li dic: a prendre pel cul. I la martillo. Tens dos pistoles, tio. La mateixa puta pistola.
dos vegades apuntant-te, una a la teua mà i l'altra de la vella. Esta vella que somriu, tio, però brutalment, esta boca desfigurada. I esta mirada de terror, de no saber què collons li està passant. La pluja li cau i este pèl per damunt les flors del sombrero. Esta dona fa molta pena ara mateix, si no fos per este somriure i per esta pistola que t'està apuntant. I ara fes una tirada de poder. Ah, i què t'anava a dir? Sí. Veig los ulls, no? Vull dir, és un detall que l'estic considerant bastant important, Sí, que tio. pareix que ella sí que és conscient. I més des d'aquí. I en la tirada que has fet de psicologia, esta dona encara deu estar allí dintre i està acollonidíssima, tio. Ostres, èxit difícil. Esta dona dirà: benvingut de nou al joc, Alejandro. I se sent pam, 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 pam. Però no l'has tocat, tio. No sé com t'ho has fet, Alejandro, però has sigut capaç d'evitar-ho. Esta dona està tapant-se les orelles ara mateix. A tu també te xulen les orelles. I en un moment, pum, se desploma i cau al terra. Està plorant. Alejandro, encara te cau una mica de whisky aquí. Acabes de disparar estos trets. Saps que estàs una La altra pistola vegada. meva està calenta? La? Té el canyó calent? I tant, Alejandro. Paulo a pólvora? L'acabes de disparar 3 o 4 vegades. Host. Pujo al cotxe, me piro. Vull dir, perquè entenc que la policia ho sentirà, o ha tingut que sentir per Alejandro, això coquet. tu sabràs, tio. Està al costat, no? No estàvem molt a lluny, no. I això està plegat de Mossos, ambulància, nacionals per aquí. Me piro. Alejandro, pues Tot i així, quan me'n vaig fent per un petit somriure, perquè crec que d'alguna manera me n'he sortit. I no he fet el que ha volgut ell. I potser de totes les vegades que m'he trobat en ell, de fet és la primera vegada crec que sé que estic parlant en ell d'una manera tan directa, faig un somriure, no puc amagar-ho. I me piro, lluny. No sé, de moment simplement allunyar-me. no et pararàs de vigilar si venen o no venen, que segur que acabaran venint perquè ho han hagut de sentir. I m'agrada este Sí, somriure, de perquè moment... aquesta sensació que tens és correcta, tio. Algo ha canviat en ell i potser algo en tu també, tio, perquè estava clar que volia que la matesses, però... o que et matesses tu, i pareix que te n'has sortit perquè no ha mort ningú. Però estàs jugant una altra vegada, Alejandro. Te veiem a tota hòstia en el cotxe, sortint per la illa, no sé si ha enganxat una mica de contradirecció, potser te'n vas cap a baix, o potser puges... Bueno, aprofito que és tard i probablement hi ha molt poc tràfic. I potser faig alguna petita infracció per a allunyar-me al màxim d'ells. A part que també sé que si ells me persegueixen no tindran miraments, semàfors o direccions prohibides. Així que vaig ràpid. Molt bé, Alejandro. Uns quilòmetres que aniràs conduint, esta pluja. Quan hauràs agafat una mica d'aire, simplement vull saber què serà el proper que faràs. Tens un informe pendent per a fer demà a les 12 i un antic rival que pareix que té ganes de tornar a jugar amb tu. Pues potser me n'aniré... ara que encara no m'estan buscant massa, aniré a casa a buscar els meus informes i me n'aniré. Per a una caixa vella, brutíssima, plena d'històries, segurament que allí estaran els informes antics que potser puc utilitzar per a salvar-li el cul a Arnaez i a mi. Ho veiem com a escenes tallades, el cotxe que se'n va tota hòstia, Alejandro pujant les escales de casa seva, agafant una caixa, uns papers, potser agafa alguna altra cosa que ens explicarà després. Tornes a baixar, tornes a estar al cotxe. Bueno, alcohol, probablement. És el que més intento agafar. I si tinc caix. I ara que ho tens No tot, haver de- què faràs? A on aniràs o què et veurem fer, Alejandro? Pues, potser me n'aniré a algun petit hotel o alguna pensió o alguna així.
perquè sí que necessito treballar, però com ja et dic, que Alejandro està relativament eufòric. Potser esta és la vegada, o potser, si no és la vegada, potser és la vegada que també s'acaba per a ell. Mentre estàs pensant Potser és un això, final. i pareix que tens un pla i que podràs fer algo de profit en la teva vida, te sona el telèfon Alejandro. O despenjo. És Arnaez. L'agafes? No. No l'agafo. De fet, Vale. apagaré el mòbil. Penjaràs la trucada d'Arnaez, Alejandro, i te deixarem penjant esta trucada. Nayara i Rubén. Anem amb altres, perquè això porta 20 minuts, tio. Si teniu la sensació de que aquell mosso, pel que sigui, tio, us ha mirat a vosaltres. Aquí no en traureu res. Bueno, Rubén potser traurà tranquil·litat, però Nayara, allí dintre està algo que té a veure amb Víctor. Ho saps. No m'ho crec que pogués estar aquí, asseguda, i tu tampoc t'ho creus. Què feu, Nayara i Rubén? Pues quan veig que el mosso mos mira i tal, i si aparta una mica la mirada i pego colzar com perquè se'n doni compte ella. Estàs mutet, Tània. Sí, no et sento. Que jo te dic, mos ha mirat, no? Sí. Vàries vegades. I Víctor aquí no està. A quan està la sortida d'emergència de Natros, Àlex? O No. alguna sortida? No hi ha problema, Vull dir, pot estar a prop que volguéssiu i ja està. Vosaltres sabeu molt millor que jo com és este lloc. I que en quan largue o se moga una mica, anem d'aquí, tio. Que este tio... Que passa que si me n'anem li posarem fàcil per això. Però bueno. No ho sé, però Rubén, a l'aula ha passat alguna cosa. Jo... no sé. Crec que no... Vull dir... No me'n puc anar sense anar a mirar-ho. Hòstia. Lo de Laura... L'aula era molt xungo, tia. Jo sé que tu tens... lo vudú este, però... Vale, bueno, si vols anar i t'acompanyo hasta l'infern. Però... no sé, no sé com dir-te, se m'escapa el que hi ha allí. No sé com explicar-ho. Si ara em poses una pistola al pit, no sabria dir què he vist. Jo tampoc sé ben bé què hi ha, però necessito... Crec que és important. Lo que tu cregues, lo que tu digues, saps que crec en tu a tope. Val, doncs intentem-ho, intentem tornar-hi. Les paraules Què profundes, fa el picolet paraules este? profundes de Rubén, Vull dir, allí està el paio, per lo que faci falta, a tope en tu. Yes. És un poeta. Portem 20 minuts de classe, ¿vale? I l'única cosa remarcable que ha passat és això, los mossos. Un mosso que ha entrat per aquí que pareixia que us vigilava. Nayara, he fet un mosso que t'ha fet mal a l'espina. Més del que podria fer un mosso dintre d'una aula, evidentment. I aconseguiu sortir. Feu una altra tirada de sigil, si us plau, perquè evidentment heu de sortir per aquí. No hi ha ningú pels passadissos, pràcticament. Se sent el director parlar amb els mossos, dient-los que ningú se mogui de les aules, que estiguin tota l'estona que faci falta per allí i que algo estan buscant. L'algoritmo este, què passa avui? Jo he fet èxito difícil i ell falla.
Jo fallo. Pots forçar sempre, Carlos? Sí, vinga, força, que ara és important. És important perquè m'ho ha demanat Nayara, no per Poli, perquè el Poli ja veuré. Força, heu gastat sort també, claro. No, però és molta sort, tio. Força, va. Vamos! Sí o què? Puta hòstia, Rubén, campeón. Mare Dios. Sí, èxit normal, però èxit. Jo m'imagino que us aneu movent entre els passadissos, el silenci que hi ha. Només se senten les aules tancades, potser més silenci que normalment, no? I un dels Mossos s'anava a assomar o a passejar per allí i Rubén l'has vist i has sabut com agafar una altra habitació, potser uns lavabos que coneixeu. Heu entrat per una porta i heu pogut sortir per una altra i continueu. I esteu girant la cantonada una altra vegada. Allí a punt d'entrar a esta classe, on Nayara, saps que allí dintre hi ha algo. I Rubén, tu també ho saps, tio. Jo, abans de que entri Nayara, si va entrar, que veig que va envalentonada, l'agafo de la mà, la giro, la miro als ulls profundament i dic: però aquí dins, Nayara, què hi ha? Perquè allò està fosc de cojones, però molt fosc. No sé què hi ha, però crec que és algo important. Vale, nena, i tu vols que entre en tu, no? Ho preferiria. Pues me poso davant, tiro la motxilla en terra, m'arromango la sudadera i entro en el cap per davant, tio, sense pensar-ho més. Si Nayara vol que entre, jo entro. Entres tu davant, Rubén? Sí. Pues Nayara, Rubén entrarà davant teu, a esta negrura. Mm. De fet, quan entres aquí, Rubén, el que tens la sensació és que com si faltés aire. I se fa el silenci absolut. Pràcticament, si escoltes, sents lo bategar del teu cor, que potser es va fer una miqueta ràpid, accelerat. I foscor, com te deia, l'únic que entra una mica de llum per una de les finestres que té la persiana trencada. I des d'aquí pareix que els barrots, este reixat, també ha estat trencat, doblegat. Des d'aquí no arribes a veure, perquè està fosc, tio. Inclús en una finestra mig oberta, a uns pocs metres, és que no es veu res, tio, i no se sent res. Nayara, Rubén està allí dintre. I allí dintre no està sol. Què fas, Nayara? Pues entro y intento com trobar... Bueno, intentar estar en Rubén per a combatre el que sigui que hi ha allà dins. Pues de moment no feu una tirada de cordura els dos. Perquè quan entreu, s'acostumbren una mica a la vista. El que veieu és que ni els pupitres ni les cadires estan on haurien d'estar. Estan al sostre. Estan capgirats. El sostre vull dir com si el punyetero sostre fos la terra. Estan posats allí, cap a dalt. Tots, en fila, ben posadets. Com haurien d'estar, però al puto sostre. Els armaris, la resta de coses estan al seu lloc. En terra hi ha bolis, carpetes... Heu passat les tirades de cordura? Sí. Sí, èxit difícil, crec. Pues és un puntet per a cadascú. Algo està aquí dintre encara, Nayara, ho tens aquesta sensació. I tu també, aquí dintre sentiu este silenci absolut, i l'únic que pareix que se sent és el vostre batec. Si intenteu parlar-vos, potser és que vos costarà escoltar-vos l'un a l'altre. Què busqueu aquí? Jo no busco res, miro al voltant que no hi hagué ningú amagat ni res d'això, simplement protegir això en ella.
Tira per descobrir, Rubén. Descobrir, on està descobrir, tio? I tu, Nayara, què busques aquí dintre o què fas? Què et veiem fer? Fallo, de molt. Jo pues, busco alguna pista d'on està Víctor i què ha passat aquí dins. Pues... Una cosa fàcil que veuràs és que el teu pupitre, a diferència de tots, està posat al revés, mirant cap al tras de la classe, com si diguéssim. I algo ja apegat a la teua taula. Però al techo. Al sostre, sí, perdoneu, he dit a la paret, volia dir estar al sostre. Però està girat al revés. Crida totalment l'atenció. Rubén està mirant per algun puesto, ¿vale? Lo tio està aguantant lo tipo aquí, Nayara saps que no li agraden per a res aquestes coses, però aquí està, vigilant i tenint cura de tu. I tu, Nayara, veus este pupitre que està al revés i algo està al teu pupitre, ¿vale? És l'única cosa que hi ha als pupitres, perquè tot ha caigut, però al teu pupitre sí que hi ha algo. Intento veure què és. Pues des de la porta no ho podràs veure, hauràs d'avançar i ficar-te més a prop, potser del teu pupitre. Pues avanço. Nayara avança. Rubén. Camina per mig d'esta foscor, apropant-se cap al seu pupitre, que ara que veus que ella està mirant cap allí, te'n dones compte que també està al revés. Avanço en ella dient-li quin puto loco ha gastat tot este loctite. Sabia. No crec que sigui l'optite. Com que no? En silicona? És algo que no entenem. Nayara, fas unes quantes passes i te plantes just baix d'on està este pupitre teu i este paper. I des d'aquí diràs que ho pots veure. Imagino potser que fas una mica de puntetes per intentar llegir el que fica aquí. I comences a llegir-ho. Ho diràs en veu alta? O només ho llegeixes tu? No, ho diré. Rubén, pràcticament no la sents perquè esteu aquí dintre i aquí pràcticament no se sent res, però les seves paraules són: ja ho veig. Està aquí. A l'interior de... I para de parlar. Perquè just quan anava a continuar parlant, les taules i les cadires, pum, com a que se desprenen i pareix que per un moment leviten, no hi ha gravetat. I dos d'elles surten disparades. Una cadira cap a tu, Rubén, i una taula cap a tu, Nayara. Disparades cap a Valtros. Primer feu una tirada de cordura, si us plau, i després ja me direu el que voleu fer. Èxit. Bé, Rubén també. Pues les cadires i les taules estan com caient d'on estaven, pues estan caient cap a baix, però dos d'elles surten disparades cap a Valtros, a tocar, a fer mal, vaja. Jo el que vull fer és tirar-me damunt de Nayara i posar-me d'esquena al que està caent per a, si no puc esquivar-ho en ella, parar el cop i que no la toque. Vale. Hauràs d'esquivar el teu i el d'ella, aleshores. Vale. Pues Nayara, s'ha de tirar damunt teu, Rubén. El paper s'ha quedat com flotant, igual que tot. Vale, però llavors... O sigui, jo intentaré... Si no agafa i em tomba, vull intentar o esquivar la taula i mirar realment si hi ha algo més allí, que sigui el que està produint que mos estigui tirant les taules i cadires. S'assegura que hi ha alguna cosa aquí, Nayara. No saps on està. De fet, potser s'està a prop i a foscor. Allò que està fent tot això.
Nayara està intentant percebre alguna cosa, Rubén, però tu, tio, has d'esquivar la primera cadira que va cap a tu i després, si vols, parar o esquivar també la taula que va cap a Nayara. Fes una tirada de primer d'esquivar, entenc que vols esquivar la teva cadira. Espera, és que se m'ha ocorrit una cosa. Perfecte. No sé si és més fàcil o més difícil, però crec que Rubén faria millor. Perquè ell és un crack en preses i crec que intentaria, més que esquivar-ho tot, a part de protegir Nayara en el seu cos, agafar la cadira que va cap a mi i intentar desviar-la contra la taula que ve, que és més... Vale. Això, jo crec que primer, com ho farem? És una tirada de lluita en el teu cas, imagino, no? Perquè el que vols, si és una presa, és una tirada de lluita. Sí, de jiu-jitsu, és això? Bé, sí, és la, O sí, plea. si tens jiu-jitsu, m'apareix superbé jiu-jitsu. Pues vaig Vale. a tirar per jiu-jitsu. És un èxit normal, ¿vale? ¿La passes? Vamos a ver. ¡Wow! Està massa preocupat Rubén per Nayara. No, és lento. Vale, tio. És lento Estàs- com un mosso. Estàs preocupat per Nayara, evidentment. I esta cadira te colpeja a l'esquena. Rubén, Vale. no te fa molt de mal, ¿vale? És una cadira que surt disparada, tio. Però quan te pega, tens esta sensació una altra vegada a la nuca, tio. Te comença a picar. Este cop que t'ha pegat la cadira és com si, una altra vegada salta este pitido, salten estes nervis teus, Rubén. I este pessigolleig a l'esquena. Hi ha algo, tio. Potser no és el moment de pensar-hi, però cada vegada tens més clar que algo. I el pupitre segueix anant cap a Nayara. Rubén, si vols fer alguna cosa, ho faràs en un dau de penalització. I tu, Nayara, què fas? Perquè ara mateix un pupitre està venint cap a tu. Pues intenta esquivar-lo. Pues hauràs de fer una tirada d'esquivar. I és un dau de 3, Rubén. Perdó, bueno, és igual. Bueno, digues, Que he tio. tirat Nayara. Sí, Que podia forçar la tirada, ara que penso. bueno, no sé. Jo he fallat. Has fallat Trans de també? Nayara jo la forçaria, però bueno. Si ja ha Jo- tirat ella és igual, ho deixem així, no? Potser? Jo l'esquivar la puc forçar? Sí, i tant. No sé com sortirà, però... Per a forçar-la simplement torno a tirar, no? Fallo. Estrepitosament. Este pupitre t'impacta a les costelles, Nayara, pel costat. És un pupitre gran. T'enganxa pel canto, ¿vale? No sentim cop perquè és algo sec. És un dau de 3 més 1 de mal. Nayara. I ara mateix, la resta, potser 20 cadires i 20 taules més estan com mig flotant, caient cap a baix. És el vostre torn, Rubén i Nayara. Què voleu fer? Denme track lo mal. De salut. Has de ficar edit un modo edició una altra vegada. Sí, però estic buscant salut, tio. Puntos de vida, dalt de cordura. 2 vegades de dalt de cordura. A puntos de vida aquí, vale. Vale. I me'n trac 2, Ah, no. Sí, 2. Vale, pues jo el que intentaré fer és, encara que no vulgui anar ara, perquè no sé si ho vol fer o no, però intentaré arrastrar-la o sortir ràpid en ella de la classe si veig que tornen los pupitres estan flotant i la cosa s'està movent i és massa brujeria per a mi. Nayara, este paper segueix flotant per allí, caient a poc, més lent que les cadires i les taules. Però pareix que Rubén té pressa per sortir i te vol agafar i treure. Jo potser intento recuperar o sigui, potser intento agafar el paper este que està caent abans de marxar per veure què... Això Per hauràs veure de què fer... és.
Jo crec que és una tirada de destresa, a no ser que tu vulguis proposar alguna altra cosa, Nayara. No, ja em sembla bé. Sí, no, tampoc sabria com fer-ho d'una altra manera. Pues tira destresa, sisplau. Perquè, Rubén, quan vas a intentar agafar Nayara... Com? Bueno, acabo de fallar per un... Un puntet de llavors sort, Dani, Me eh? gastaria un puntet de sort. Ahí està, Mesti. Jo crec que està ben invertit, este. Jo crec que sí, este és dels bons. Vale, Rubén, Vale, enmig de tot este jaleo, Nayara està com saltant, intentant agafar algo que està caient. Potser ho veus, que és el paper. Però 2 o 3 pupitres més surten disparats cap a Nayara, Rubén. És el vostre torn. Vale? Nayara ha agafat allò Pues i tu... m'agafo fas? una cadira i faig lo molinillo, tio. Mentre la crido, i ara sortim d'aquí, això és l'infern. És com la pel·li aquella del diumenge. Rubén crida, Nayara, però pràcticament no el sents, vale? Perquè ja està foscor, aquesta cosa que us té com absorbits aquí dintre. Està fent el molinillo amb la cadira i la intentaràs llançar per a que xoqui contra les taules que van cap a Nayara. Quan la llances, potser impacta contra una de les taules, però te queden 2 taules més. I no només això, Nayara. Estos 2 pupitres que s'intenten llançar cap a tu, després, quan te van a impactar-te cap a tu, se sent un crit molt fort, un crit agut. És com un soroll, com de vidre sobre vidre o un glaç damunt de pissarra. És molt fort i tots els vidres que quedaven sense aquesta classe exploten i surten disparats cap a totes bandes. De fet, no sabeu si se vos claven o no, perquè estan afilats i noteu impactes petits contra el cos. Un dels pupitres cau molt a prop teu, Nayara. Comença a sortir carpetes dels armaris, llibretes, les cadires van caient al terra, i tots 2 pupitres que venen cap a tu, un al terra clonc-clonc i l'altre cap a tu, i estos crits, este soroll molt, molt agut i molt fort. Rubén, especialment fort. Crida molt fort. Se n'està anant de mal, això, Nayara. Tens el paper a la mà, però ara tens una pupita que te ve damunt teu. És un dau de 3 més 1, de dolor. Què feu, Nayara? Què dius, Nayara? I què fas, Rubén? I què dius, Rubén? Jo igual quan aconsegueixo agafar el paper, igual li dic, sortim! I intentem sortir. Ara ja sí. Què vols? Maldita mujer. M'havien de calentar primer. Tanqueja, Rubén. Jo, estant totalment d'acord en ella, agafo un pupitre per a fer lo tombo, per a fer-lo servir com d'escut, i en l'altra mà vull agafar-la en ella, posar-la detrás de la taula i sortir d'aquí el més ràpid possible. Per a on sortireu, per cert? Per la porta No. o per la Queda més finestra? prop. Queda més prop. El que vosaltres volguéssiu. De fet, vos proposo les dues opcions, ¿vale? Perquè està la porta, per la que heu entrat, i està la finestra, per la que pareix que van entrar esta nit, i que estan els barrots doblegats cap a fora. És més fàcil per la porta, no? O sigui, a priori, sense tindre molt de temps per pensar, si veig barrots trencats i porta, trio porta. Nayara, t'agafaran i intentaran sortir cap a la porta. Després de tot este serà bastall, eh? Ja. És lo que hay. No. Pues aneu fent una tirada de cordura, los dos. Vale? Cordura, Sortireu des de Sarabastall. I dieu si la passeu o no. Bé, Éxito extremo. Buah, Rubén, èxito difícil. Està a top en la brujeria ja. superpuesto. Ja en parlarem, Rubén. Vale? Perquè quan surts d'aquí fora, just sortir per la porta, pareix que se fa una altra vegada, ja no sentiu estos crits que hi havia aquí dintre, vale? També sentiu el cloc, cloc, cloc de les cadires i les taules que acaben de caure al terra. I sortiu d'aquí. Aquí hi ha hagut un gran sarabastall. De fet, se comença a sentir gent que s'assoma pels passadissos i que surten. Què fareu, Nayara i Rubén? Corre, corre, corre! Intento largar d'aquí per una altra porta, sense tindre que tornar atrás, donant-los l'esquena a esta gent. Jo el segueixo el més ràpid que puc. No em segueix perquè va davant, no la deixo detrás. A on us Pues vaig davant. us amagareu? Buscareu algun lloc per amagar-vos o què penseu fer?
Bueno, Sí, sí. a l'amagatall que dèiem abans, en Mm. podria estar Víctor, que hem anat a veure-ho, que deu ser una aula una mica en desús, no una aula, com es diu això, un trastero, no? Anem a fer submarinos. Ah, molt bé. Uah. Molt bé, doncs, si us plau, perquè comença a sortir gent, alumnes, potser algun professor, i us estan, evidentment, mirant, però tot i així, feu una tirada de sigil. No serà fàcil passar desapercebuts, vale? Vale. Vamos, Rubén, és un ninja. Passes, Bueno, Tània? sí. Vale. Sí, senyora. Èxits difícils, els dos? No. No, normal. Vale. Us amagueu cap a aquesta petita sala, perquè de fons sentiu veus, perquè pareix que alguns dels Mossos han anat cap allí i el director també. Els Mossos, en una veu autoritària, li diuen al director que no entre ningú i que no s'apropi ningú, sobretot, que no s'apropi ningú aquí. I sentiu com estan allí estos dos Mossos. Un d'ells, per cert, és el que us ha fotut una mirada abans, allí. Nayara, això que apretes tan fort a la teua mà és el paper. Vols llegir-lo aquí? O què voleu fer? Per cert, Víctor no està aquí. Home, pues sí, me'l miro detingudament, el paper este. A ver si el reconeixo de algo. El que reconeixes és que és la teua lletra. I te ho passo Una per... maldita. Maldita. Te ho passo per Telegram, ¿vale? Lo que pareix que has escrit tu en algun moment. I si mos permeteu, anirem en Alejandro. Perquè... Alejandro, acabes de penjar a Arnaez. Lo penges, però just quan anaves a apagar el telèfon, te torna a sonar una altra vegada al telèfon, Alejandro, i és un número que no coneixes. Pot ser... De fet, tan pront he penjat a Arnaez m'he arrepentit perquè necessito una informació ràpida i si no me la dona ell no sé qui me la pot donar. Però bueno, veig que quan me sona el telèfon lo torno a contestar. A mi et pensaves que era Arnaez Sí. una altra vegada, no? Sí, potser d'un altre telèfon, potser canviat, saps? Perquè... Jo què sé. Sí. Qui és? Arnaez? És una veu que no coneixes, Alejandro. És una veu... que ara sentirem, no, Rafael? Pues, sentes una veu greu d'algú que parla en català, però clarament un accent llatinoamericà. I et diu, inspector Alejandro? Qui és? Fa molt de temps que no soc l'inspector Alejandro. Dic, vostè no em coneix, però he seguit la seva carrera des de fa molt de temps i en molt interès. Me dic Rafael Trento. M'agradaria poder-nos parlar i veure-nos en millors circumstàncies, però si el truco és perquè, bé, crec que hem de compartir certa informació i preocupacions per a ells. M'agafa un moment molt ocupat. Això, Alejandro, és prioritari. Crec que... El meu també. Dic, crec que ha tornat. Dic. Com? Sí, vaig seguir tots els casos que vostè va portar a París, Berlín... Crec que ha tornat. Ho he presenciat en els meus... Pot tornar a repetir qui és vostè? Rafael Trento. Què collons pinta Rafael Trento en tota esta bogeria? M'agradaria explicar-li tot en calma. Si és possible, mos podríem veure?
A mi m'agradaria que deixés de ploure, però... Dic, com comprendrà, necessito parlar amb vostè cara a No cara. sé, ara mateix no sé si fiar-me de vostè. Ho sé. Jo tampoc de vostè, Alejandro. Però sembla que los dos tenim el mateix objectiu i, d'alguna forma, mos necessitem. Jo tinc coses que vostè necessita i vostè té coses que jo necessito. Posa un lloc, no tinc impediment. Nos veiem a l'entrada del port de Zona Franca. D'acord. Quan Vingui trigarà? sol. O no vindrà sol. Vindré en taxi. Alejandro, I- t'està trucant una persona, Una persona que no coneixes de res, i perdoneu-me que me fiqui una mica aquí pel mig. Una persona que no coneixes de res, just quan acabes de començar a jugar una Bueno. altra vegada. I tu, Rafael, casualitats, tio. No sé si creus en les casualitats, però heu coincidit aquí No. molta gent, no? Michelangelo, Alejandro, tu i Guamatse. I jo no crec en les casualitats. Crec que hi ha una voluntat detrás de tot això. I que potser la voluntat del maligne ha fet les seues obres, però Déu també m'ha donat l'opció de que Alejandro m'agafi el telèfon. Penso. Pues li dic, quan vol que mos veiéssim? Vaig allí i truquem. D'acord. Vaig cap allí. Vale, Llavors, cole. penjo i canvio directament. Potser me n'estava anant en direcció oposta i me'n vaig cap allà perquè vull arribar abans i assegurar-me de que vingui tot sol, tot i que si al final és una merda del col·lega este, de Guamatse, vindrà sol i... Bueno, crec que tampoc, no sé si... Ho faig més per falsa seguretat que perquè realment crec que sigui... que em pugui protegir si ve tot sol o no, tot això. Però bueno, almenys sí que no sigui una trampa de la policia, jo què sé. Necessito una mica de sentiment de control. I per això intentaré anar abans i d'això. Però, mentre vull anar, m'agradaria... Tinc 2 trucades pendents. Molt bé. Farem això, farem les trucades pendents que vulguis a Alejandro, o sigui, preparar-te a la reunió. Tu, Rafael, si vols fer alguna cosa abans també m'ho dius i ho fem. I trobo que per Vale. avui podem deixar la sessió aquí en estos dos personatges junts també, que serà molt xuli. Tindrem 2 equips ja, pareix. Ens hem ajuntat per fin, tio. Sí, tio, jo... a mi m'ha agradat molt com ha anat, ja us ho dic ara, però bueno, abans de sortir de sessió, Alejandro, explica'm què és el que tens pensat fer, Alejandro. La primera cosa que vull fer és... Bueno, potser no és una trucada, potser li haig d'enviar... Bueno, sí, que sempre està disponible per telèfon, veig. Mica. Hòstia. Vale. Mica, el meu contacte... El hacker. Hacker rumano. Necessito... És que estic pensant en l'ordinador. Potser ell pot saber alguna cosa. Vale. La segona cosa que volies fer? El busco... És trucar Naet. Necessito que em doni necessito informació de la noia esta perquè pot ser la següent víctima. Vale. En el El teu paper. permís, Core, te demanaré una cosa i t'agrairé la complicitat. Mentre busco a Mica, a este PDF meravellós, per què no truquem a Arnaez primer? Sí, si vols, ja ho fem el proper dia. O no, o Tu ja em dius truca a la Mica, nit. si vols, va, que ho deixarem ràpid, va. I ja està. Pues truco a Mica, al Vale, telèfon. Mica, saps? Da? Necessito que em mires una cosa. Quin eres? És urgent.
En estas hores només puc ser jo. Soc Alejandro. ¡Coño! ¡Alejandro! ¿Dónde coño estás? Sí. ¿Cuántos años sin hablar? ¿Qué quieres, tío? Ya sabes que yo por ti cualquier cosa, ¿eh? Necessito informació sobre que et coles a... Bueno, primerament, què pot fer explotar un ordinador des de dins? Bueno, cremar-se. Bueno, ¿para eso me llamas? Puede ser No. una sobrecarga, no sé. ¿Estás borracho, Alejandro? És probable, però no importa ara això. No sé. No és normal que un ordinador s'encengui. A part, crec que era un Macintosh. No sé. Ho solen fer, tot això. Són bons els d'Apple. Bueno, no sé. Tendrás que darme más cosas. ¿Qué quieres Bueno, que com a busque? molt te puc enviar una foto. Però la segona cosa que necessito és si et pots colar i saber si aquell ordinador, si algú s'ha connectat a aquell ordinador o aquell ordinador s'ha connectat a alguna banda. Ujú. Tinc el telèfon de la casa. Bien, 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 bien. Mika es genio de ordenador, ya sabes. Ya sabes. Pásame el teléfono, pásame todo por SMS a este número. Mika es Ahora te Dios, lo envío en un moment. Mika es tu amigo. ¿Quieres alguna cosa más? Bueno, potser t'ho hauria d'haver preguntat primer. Esteu bé tu i ton germà? Oh, mi hermano está bien, sí, gracias. Todo es Bueno, bien aquí. Pues, Pensando en ti, buen amigo. creu-me que si m'ajudes en això t'estaré més que agraït. Yo te llamo enseguida. Mika es buen hacker, enseguida te llamo. Gràcies, Mica. Alejandro Penges. Era ruso, ¿vale? A la fitxa tinc apuntat romano, eh? Joder, no me cagues, core. Perdó. Ara que ho miro bé, fica russo. És que de lluny es veu Boníssim. malament. Perdó. Trucaràs a Arnaet, ¿vale? Però Rafael, venga, i mos despedirem tots. Faràs alguna cosa abans o tiraràs amb la teva fe cap allà on has quedat amb l'Alejandro? No, jo potser... O sigui, mentre trucava i parlava en Alejandro, l'expressió de Rafael era d'agafar-se... O sigui, tindre el mòbil a una mà i tocar-se, no?, els dits en l'altra. I potser se'l veu els ulls inflats d'haver plorat. Molt. Com si per un moment s'hagués permès trencar-se una mica. Plegaré la carta i me la guardaré a l'abric, a la butxaca interior. Agafaré els papers, me rentaré una mica la cara i tal, i vaig cap allí, el taxi. Sí, sí. Pues estos dos, Alejandro i Rafael, agafen cada un el seu cotxe i aniran cap a... Bueno, o Rafael amb el taxi. Aniran a trobar-se, a veure què és el que els ha portat, no? A trobar-se esta nit tot just a Barcelona. Amb tot això que està passant. I Nayara i Rubén a l'institut. Una carta que té Nayara i algo molt estrany que està passant en aquella aula. I potser a tota Barcelona, pel que pareix. La cara que fa Nayara, des de luego, quan se llegeix la carta, ja me l'explicaràs el proper dia, però deu ser una mica un poema. I Rubén, tio, també mos explicaràs. Perquè des que ha sortit d'aquella aula, este pessigolleig, tio, diràs que no afluixa. I bueno, fins aquí la segona sessió de Guamatxe. Anem a fluixar una miqueta també, que jo, jolines, me fico tenso des del començament. Espero haver transmès esta tensió a tots quatre. I als que mos haguéssiu escoltat, que mos hagi agradat molt, jo la disfruto saco, i espero que també els jugadors i els que mos haguéssiu escoltat, que l'haguéssiu vist fins ara, també l'haguéssiu disfrutat. I mos despedirem, espero que, no sé si en una setmana tornarem a gravar, espero, o potser en 2 setmanes ho anirem parlant, però anirem avançant en esta meravellosa aventura. I, bueno, no res, seguim aquí al canal i
fins a molt aviat, vale? Així que Core, Kevin, Tània i Carlos, merci una altra vegada i molt bé, aviat. Gràcies.